Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada al Canal Terrassa Vallès. Com sempre, comencem i parlarem d'esports, de la nostra ciutat i de la comarca, amb un empat del Terrassa, amb sort diversa pel que fa a la resta d'equips de la ciutat. També parlarem de waterpolo, que centrarà part del nostre programa, i hi ha novetats també al respecte al sorteig de la Copa del Rei pel que fa al món de l'aigua, al món del waterpolo. Ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit a tots dos. Hola, bona nit. Bona nit. Hem de parlar de sort diversa, hem dit que parlaríem de futbol, també de waterpolo. Deixa'm dir que d'hoquei, pel que fa al Campionat de Catalunya d'hoquei herba, només es va disputar un partit, la resta encara estan per jugar. De totes formes, bueno, també en parlarem, ni que sigui... En passarem una pinzellada. Una pinzellada, pel que fa al món de l'hoquei herba. Comencem parlant de futbol, comencem parlant d'aquesta tercera divisió, anem per feina, anem a repassar resultats i classificació de la tercera divisió, grup 5è. Són aquests els resultats: Espanyol B 0, Gramenet 0, Manlleu 2, Poble Mafumet 0, Sant Boià 2, Vilanova 0, Gavà 1, Cornellà 1, Europa 0, Castelldefels 0, un altre empat, el del Terrassa a casa davant el Prat, empat a 1, Balaguer 2, Vic 1, Olot 0, Rubí 2, Muntanyesa 1, Amposta 0, i d'unir aquest partit, Vilafranca 4, Masnou 3. La classificació: líder del Prat amb 46 punts després d'aquest empat davant el Terrassa, que és segon amb 45, tercer el Vilafranca amb 43, quart ja el Manlleu amb 41. A la part baixa, Vilanova 18è amb 24, Amposta penúltim amb 21, i el Cué, el Masnou, amb 20è amb 16 punts. Anem a parlar d'aquest Terrassa-Prat, amb un partit equilibrat, un partit que va acabar amb empat a 1. Home, després del partit, veient les valoracions dels dos tècnics i també escoltant la transmissió teva, Àngel, vaja, un partit que, si més no, un resultat força just pel que es va veure al terreny de joc, no? Almenys tothom més o menys coincidia. Sí, són d'aquests partits que no hi ha debat, no hi ha polèmica. O sigui, tothom va considerar que després del que s'havia vist durant... Però no hi ha debat i hi ha polèmica, a part de l'empat, és que va ser avorrit? No, avorrit no. Tot el contrari, jo diria que va ser intens. O sigui, va ser intens. El que passa és que potser li van faltar oportunitats de gol, no? Que és el que li dona també més espectacularitat a un partit d'aquesta transcendència. Parlem del primer i segon, segon i primer, és a dir, dels dos grans, els dos que estan a dalt. Tot i que els entrenadors no van parlar de respecte, jo crec que havia respecte mútua per part de tots dos equips, no? Perquè tots dos sabien que s'estaven enfrontant els dos millors equips de la categoria. I bé, podem dir que a la primera part potser va ser el conjunt d'Agustín Vaques, el Prat, el que va tindre més empenta. Amb novetats a l'onze inicial del Terrassa, sobretot. Sí, després ho comentarem. No? El partit va començar amb intensitat, com van ser els 90 minuts que es van disputar. Veurem tot seguit l'oportunitat claríssima que té Montero tot sol davant del porter Toni, que resol el porter, i tot seguit arribava aquesta jugada també, que la pilota a punt de marcar Ignacio el gol, no? Però tot seguit també, sense donar temps, pràcticament a la jugada anterior, arribava el gol del Prat, posant la pilota Cano al segon pal, i allà Ignacio, que entrava tot sol pràcticament, aprofitava per marcar el gol. Aquí veiem una rematada de Romero, una bona rematada de Romero, que amb aquesta topada es va lesionar, va patir un fort cop a la cara, tot i que es queixava, evidentment, tenia una lesió al peu, però va quedar una mica estabornit i el metge va preferir que no continués damunt del terreny de joc per evitar mals majors. I aquí veiem, comença la segona part, Molís que controla, i tot murri aquí Joshua, que estava al costat de Molís, en bona posició per fer la rematada, aconsegueix el gol de l'empat. No? Com dèiem, a la segona part el Terrassa sí que potser va ser el que va tindre més control de la pilota, el que va tindre més ansietat de gol. No? Potser li va faltar una mica obrir més per bandes, aquí veiem una rematada de Molís, no? Però pràcticament no van haver-hi més intervencions de mèrit per part de cap dels dos porters, o sigui que
El partit va continuar intens, però sense ocasions de gol. O sigui que la incertesa del marcador també li va donar aquest, bueno, aquest punt d'emoció. Sí. Anem a escoltar doncs, el que deien després del partit els dos tècnics. Abans, però, ho dèiem, hi havia novetats en l'onze inicial, sobretot sí, per part veure, de la Terrassa. Hi havia les baixes, sobretot, de Libo i de Carlos, sancionats. També va caure finalment David García, no va entrar ni a la convocatòria perquè no havia entrenat durant la setmana, només havia entrenat un dia, i això va fer que dins de l'equip titular hi haguessin novetats, com tu comentaves, sobretot la de Miguel Ángel Lozano, que debutava aquí a l'Olímpic com a titular, després de jugar uns minutets que va jugar al Camp del Vic, i per altra banda Romero, que sí que va jugar alguns minuts davant del Rubí, però ahir va sortir de titular i la veritat que va donar bones sensacions, o sigui que jo fins i tot amb la roda de premsa li vaig comentar no, que això era bo per a l'equip perquè li donava més competitivitat amb el que resta de temporada i li posa les coses més difícils a Miquel Olmo, que és el que vol un entrenador. I Terrón. I Terrón, perdó, Terrón, que va debutar, correcte. I després a la porteria, Diego Gómez. Diego Gómez, que va mantenir la seva titularitat bueno, després Gómez, que li retiressin sí, la targeta. Diego Gómez no era una novetat, no, però... Però bueno, hi havia Diego... si mantindria o no Miguel Ángel o... Home, jo Diego crec Gómez. Que hagués sigut injust, si treuen, tot i que... Si li treuen perquè l'expulsió no. És injusta, no? Sí, no, però ja ho va deixar ben clar el passat divendres als micròfons de la ràdio que jugaria Diego Gómez. Miquel Olmo va deixar molt clar que... Miguel Ángel es mereix ser titular, però que evidentment hagués sigut injust de treure també o sigui, de la porteria. Encara que no haguessin tret perquè, la targeta. Exactament, Diego Gómez està fent una molt, molt bona temporada. Anem a escoltar el que deien dels dos tècnics, ara sí. Per una banda, Agustín Vaques, el tècnic del Prat, i després Miquel Olmo, el tècnic del Terrassa. Yo creo que ha sido justo. Al final de los 90 minutos, nosotros hemos tenido una parte inicial en la primera parte donde después de la ocasión más clara que ha tenido el Terrassa, podíamos haber matado el partido, con tres, cuatro ocasiones muy claras, con dominio incluso. Pero bueno, luego la segunda parte el Terrassa ha apretado mucho. La verdad es que los bandas del Terrassa han estado muy bien, en especial David López, y nos ha creado muchísimos problemas. Y bueno, yo creo que al final del partido el empate entre dos equipos que están luchando por la parte alta, yo creo que es lo más justo. Bueno, sí que es verdad que en la segunda parte hemos tenido más problemas a nivel defensivo. El campo es enorme, se crean muchísimos espacios y bueno, siempre hay algún jugador que tiene 4 o 5 metros por delante para poder controlar, para poder encarar, para poder intentar marcharse en uno contra uno. Entonces ahí bueno, hemos decidido que aguantar bien atrás, el intentar generar los mínimos espacios posibles para el contrario, juntar un poquito las líneas, que hubieran ayudas de los jugadores de banda y de los del centro del campo, sobre todo a los laterales, y en el momento del robo de balón pues salir rápido a la contra con la velocidad de los de arriba. Entonces, pues bueno, sí que han llegado, sí que ha habido algún centro, pero ocasiones claras de uno contra uno con el portero, pues tampoco ha habido excesivas. Bueno, crec que hi ha hagut dues parts, una amb la que no hem estat del tot al nivell que esperàvem i del que preteníem fer. Ens ha condicionat una miqueta el canvi de sistema, més enllà de la substitució de Romero per Trives, perquè tots dos ens han aportat coses diferents que l'equip necessitava, però sí que la nostra intenció era jugar amb dues referències, jugar amb dos puntes, tenir molta presència en el joc de bandes i això. La primera meitat no ho hem sabut fer. Amb tot crec que per ocasions els punts ens haguessin portat nosaltres al partit. Ells n'han tingut un en la primera meitat, una vaselina que s'ha perdut i no recordo cap més. El que passa que aquest està parlant del Prat. El Prat no és líder per casualitat, el Prat té una grandíssima plantilla, un magnífic equip i un entrenador i un cos tècnic que ens coneixia i que sabia com contrarrestar, com tapar la presència i la importància que té un jugador com David López per nosaltres. I ho hem interpretat millor la segona. La segona hem tingut la pilota, hem tingut la iniciativa, ha hagut joc de bandes, així ha vingut el gol de l'empat, hem jugat més temps en camp contrari, que al final era la primera intenció, no? Amb la qual cosa em vaig
doncs, amb el conformisme que em queda després d'haver tingut més ocasions i no haver estat tot efectiu que devíem d'haver estat, però sapiguent de la dificultat que tenia fer-ho davant del líder. Bé, les paraules dels dos tècnics després d'aquest empat a un. El Terrassa visita el diumenge, Àngel, al camp del Castelldefels. Sí, diumenge a les 12 del migdia visita el Castelldefels, un equip que està situat a la zona mitja de la classificació, però no deixa de ser un camp complicat i difícil, i per història sempre ho ha sigut així. Molt bé, anem, deixem la tercera divisió, anem a repassar resultats i classificació a la primera catalana. Abans he dit amb sort diversa, home, diversa ben poca, perquè els dos van punxar. El Sant Llorenç ho va fer a casa davant el Mollet per un gol a 4. La resta de resultats, Montcada 0, Peralada 2, Lloret 3, Gramenet B 2, Guíxols 2, Farners 0. L'altre equip de la ciutat, el Sant Cristòbal, ho va fer a domicili al camp del Ripollet, va perdre per 2-1. Manresa 0, Palamós 1, Premià 0, Vilassar 1, Figueres 3, Cerdanyola 1 i Avià 1, Júnior 0. La classificació encapçalada pel Mollet amb 44, segon el Figueres amb un partit menys amb 42 punts, sisè el Sant Cristòbal amb 32, i el Sant Llorenç és 11è amb 24, tots dos en aquest partit que jugarà el proper, aquests minuts que resten, que jugarà el proper diumenge, després en parlarem. A la part baixa, Premià, Peralada, Guíxols, Manresa i Júnior, que és el QE, els dos últims amb 14 punts, Premià, Peralada i Guíxols, 23, 22 i 21 punts, respectivament. Vist això, anem a parlar ràpidament d'un Sant Cristòbal que va punxar fora de casa, bueno, manté aquesta sisena posició. Sí, va ser una oportunitat perduda, per dir-ho d'alguna forma, no? Perquè després d'empatar el partit, de posar-se 1-1, de domini constant el que va tindre l'equip de Dani Andreu i fins i tot quan el Ripollet es va quedar amb un home menys, no ho va saber aprofitar, el Ripollet es va tancar a la part darrere i bueno, els de Jordi Muñoz, que és l'entrenador del Ripollet, van aconseguir un valuós triomf que els permet agafar aire i a més en l'últim minut de partit, o sigui 2-1. Bueno, i l'altre partit, 1-4, aquest Sant Llorenç Mollet, el líder. Veiem imatges de l'encontre, home, diverses accions força determinants per veure aquest resultat tan aboldat. El debut de Bernardo Tapia a casa, davant de la seva afició, i com el nou tècnic de la Sant Llorenç, torno a repetir, un resultat aboldat per circumstàncies del partit, no? Sí, la veritat és que em va recordar una mica el partit del Terrassa al Camp del Vic, no? Tot i que es va avançar amb un gol abans de que passessin Marcelo. Sí, Marcelo. Que feia un hat-trick. Aquí, un xut, però arrel de la jugada que veurem ara, el partit es va acabar. O sigui, la sortida de Joan, aquí és claríssima, la desbada. Sí, però em refereixo a això, no? De que es va quedar amb un home menys, és el porter, tens que fer un canvi d'un jugador... Condiciona moltíssim. Un jugador de camp, no? I tot això va condicionar molt a l'equip de... I aquesta què? Sí, i aquí jo tinc molts dubtes de que el jugador és molt llest, deixa la cama enrere, el porter a les mans no el toca, bueno, topa i després la transformació del penal aquí ja va ser pràcticament molt complicat. Però tot i així, l'equip de Miquel Olmos va refer amb aquest gol al començament de la segona part, de Bernardo Tapia, perdó, es va refer, va marcar, però clar, és que tot seguit, una errada monumental, li costa el tercer gol i aquí sí que ja es va finiquitar el partit. Aquí ja, vull dir, va ser la puntilla, per dir-ho d'alguna forma. Tot i així, doncs vaja, tornem al discurs de sempre, no? És un partit que les circumstàncies que el van rodejar complica molt la possibilitat de guanyar, i a més, si davant tens el líder, que és un equip que va demostrar molt bones condicions, tot i que no és l'equip que a mi més m'ha agradat dels que he vist, jo crec que el Figueres és un equip molt més compacte. Home, en unes circumstàncies així és difícil avaluar el rival. Sí, clar, per això dic que, bueno, pensar ja en el proper partit, que el proper partit serà els minuts que resten el Sant Llorenç, però després el Sant Llorenç visita el QE, el Júnior, i aquí sí que no es pot fallar. Bueno, veurem aviam què passa, perquè entre altres coses, parlaves del proper partit, el proper partit sí que és contra el QE de Lliga, però abans hi ha aquests minuts que s'han de disputar davant el Sant Cristòbal. Bé, després del partit parlàvem, d'aquest partit del Sant Llorenç, parlàvem amb Bernardo Tapia, feia la valoració
de l'encontre. Després l'Àngela Vilmeli preguntava, bueno, què? Què passarà la setmana que ve amb aquest gol? Us deixareu marcar? No us deixareu marcar? Preu atenció perquè després de fer la valoració del partit, Bernardo Tapia tampoc ho té clar. Ell farà el que li digui el club. No deixa de ser, doncs, un empleat, diguem-ho així, de l'entitat. Per tant, es deu. A més, ell, que quedi clar, tampoc hi era dirigint l'equip quan va passar aquella circumstància. Ell diu, home, que si hagués sigut l'entrenador, prendria una decisió. En aquest cas, qui la prendrà és el club. Anem a escoltar Bernardo Tapia. Sí, yo creo que ha sido bastante duro el correctivo para la propuesta de fútbol, para las intenciones, para lo que hemos puesto en el campo. Creo que ellos prácticamente la primera vez que han tirado portería han metido gol. Nosotros creo que hemos tenido una buena intención, hemos hecho una buena propuesta, hemos tenido posesión, hemos llegado arriba. Creo que nos hemos defendido bien y luego ya el segundo gol pues ya nos mata. La segunda parte salimos fundamentalmente a acabar con los 10 que estamos en el terreno de juego y a intentar hacer crecer la idea que estamos intentando imponer. Así lo conseguimos, nos ponemos 1-2 y automáticamente yo creo que la sensación ellos que tenían con el 1-2 era uy, uy, uy. Y bueno, desgraciadamente nos han hecho el 1-3 y a partir de aquí pues el partido ya ha sido un pasar el tiempo para finalizarlo, ¿no? Y la desgraciadamente es la quinta tarjeta de Albert, que perdemos un jugador más. Pues mira, sinceramente, todos dicen que no ha sido penalti, pero desde el banquillo nos ha parecido. Lo que pasa es que todos han coincidido que no es penalti. Entonces, bueno, ¿qué vamos a hacer? Si no ha acertado en algunas, pues tampoco hemos acertado nosotros. Seguro que Peque, la que ha tirado la escuadra, ha intentado meterla dentro y ha pegado en la escuadra. El árbitro yo creo que la ha intentado hacer bien y no ha acertado. Bueno, pues otro día acertará. Sí, sí, quedan unos minutos, hay que jugar. Tendremos que hacer un mini partido ahí de 20 o 21 o 22 minutos y a intentar conseguir un golito para traernos los tres puntos. Pues mira, el San Lorenzo está, yo no estaba, con lo cual yo tampoco puedo ni debo determinar qué debemos hacer. Yo estoy pendiente de lo que la junta directiva me comente y yo haré absolutamente lo que ellos digan. Que me dicen que nos dejamos el gol por fair play, pues lo haremos. Que me dicen que consideran que no, pues también lo haremos así. Es lo que digo, si yo hubiera estado, pues puedes participar en la decisión, pero al no haber estado yo y no haber visto el partido, yo creo que es justo que está en juego la imagen del club, con lo cual es el club el que tiene que determinar. Bé, ell no ho diu, però aquesta última paraula, aquesta última frase, jo crec que deixa entreveure alguna cosa. Està en joc la imatge del club. Amb això no vull dir que si no ho deixen menjar... No, hi ha gent que està a favor, hi ha gent que està en contra. Això és molt relatiu, no? S'ha criticat també l'acció del porter del Sant Cristòbal, però, a veure, també hi ha una qüestió, no?, que l'altre dia comentàvem... Que són dos equips de la ciutat. Són dos equips de la ciutat, que si, per exemple, no hi ha fair play, per dir-ho d'alguna manera, no?, que no es torna el gol, també pot acabar perdent el Sant Llorenç, aleshores quedaria més tocat encara, no?, quedaria perdent el partit igualment, i la imatge podria, perquè ho ha dit Bernardo Tapia, està en joc la imatge, no?, jo, si em preguntes què em penso, jo crec que fins i tot el Sant Llorenç... Jo no dic què em penso. La repercussió, si no es deixen marcar el gol, o sigui, no passarà res. No passarà res, o sigui, perquè no tindrà una repercussió mediàtica. Si es deixa marcar el gol, tindrà una repercussió mediàtica que sortirà a tot arreu. O sigui, i això també, de cara a l'imatge del club, doncs diu molt en favor, no? Tu què creus que passarà? Jo crec que es deixaran marcar el gol i que els últims 25 minuts el Sant Llorenç tancarà el Sant Cristòbal de la manera que pugui, o sigui, per intentar de no només empatar, si pot guanyar, ho farà, no? Però crec que ho faran, crec, eh? Em puc equivocar perquè hi ha moltes pressions, eh? Aquí hi ha moltes pressions. Jo soc d'opinar que vaig dir que l'acció de Dani Corral va ser que va llançar directament a porteria, no que la va llançar, sinó que ve el porter avançat i... No. I d'acord, aquesta és la impressió que dona i el mateix jugador... No, home, el jugador no diu això. Bé, ara us dic jo el que passarà. El jugador diu que... El Sant Cristòbal, el Sant Llorenç es deixarà marcar i després el Sant Cristòbal es tornarà a deixar marcar. I així, empat. I tots contents i cap a casa. Bé, de totes maneres... Tot això, sortirem de dubtes diumenge, 12 del migdia, no? 12 del migdia. Partit a porta tancada. A porta tancada, si no hi ha canvi, però fa uns minuts hem parlat amb el Sant Cristòbal, en aquest cas, que és el club que va demanar que aixequessin aquesta sanció, i de moment no s'ha rebut res. O sigui que fallaran després que s'hagi jugat el partit. En tot cas, partit a la porta tancada, però partit que podran, o si més no, minuts que podran seguir a través de la ràdio municipal de Terrassa, el 95.2 de la FM. Dit això, deixem el futbol. Anem a parlar de waterpolo. Repassem la divisió d'honor masculina. Amb aquests resultats són aquests. Mediterrani 8, Sabadell 11, Atlètic Barceloneta 13, Sant Andreu 3, Barcelona 7, Montjuïc 8,
Natació Terrassa 10, Mataró 9, Catalunya 7, Navarra 8, Túria 2, Real Canoe 22. Déu-n'hi-do amb aquest resultat. Classificació, líder de la Barceloneta amb 32 punts, això és com el dia de la marmota, que mai canvia, segon el Natació amb 30, i quart és el Terrassa amb 22. Sort que aquest any hauria de ser diferent, sort, eh? Menys mal. A la part baixa, doncs, com sempre, el Túria amb 0 punts. Joan, no miro ningú. Ah, no, si per mi no cal que... El mateix Natació Terrassa, jo d'opinar que va llençar la Lliga en els primers partits. Recordem la derrota a la piscina del Mediterrani, l'empat contra el Canoe, rival que ara en parlarem. Són masses punts que es va deixar anar contra el Sabadell i clar. Veiem imatges és... d'aquest Natació Mataró, 10 a 9, resultat ajustat. Ajustat, però no és que... parcials. Sí, el que passa que ningú pensaria que va acabar el partit 10 a 9 si et dic que el descans guanyava el Terrassa 7 a 1. És a dir, el Natació va començar amb un 5 a 0 a marcadors. Això sí que és el partit, fair play. Tenia el partit totalment controlat. Recordem que el Mataró és un equip que fora de la seva piscina descoberta li costa. I el Terrassa, el conjunt de Dani Nara, el tenia controlat el partit, ja dic 7 a 1 al descans, però, no sé, es van deixar anar, el Mataró va apretar més, tot s'ha de dir, va començar a jugar amb més velocitat en atac i va aconseguir un parcial de 2 a 6 que el va col·locar a 2 gols. I fins i tot en l'últim quart va tenir oportunitats de poder empatar el partit al conjunt del Maresme, però un últim gol de Robert Parker a poc més d'un minut va fer que el Terrassa pogués finalment mantenir aquests 3 punts i avançar el Mataró a la classificació, amb aquests punts que hem vist a la taula. Això pel que fa a l'encontre, també destacar que s'ha fet el sorteig de la Copa del Rei, que li ha deparat la Natació. S'ha fet aquest migdia a les instal·lacions del Sant Andreu, que serà novament la seu d'aquesta Copa del Rei, en aquesta 26a edició. Veurem imatges d'aquest sorteig que s'ha fet aquest migdia. I la veritat és que sí, es pot dir que ha esquivat en quarts de final el Barceloneta i el Sabadell, que són els dos primers classificats de la Lliga i principals favorits a emportar-se el títol de Lliga, però li ha tocat en quarts el Canoe. Clar, el Canoe fa dues o tres temporades podríem dir que és un rival que es podria superar perfectament, perquè aquest any el Canoe és un equip que ha fitxat molt bé, s'ha reforçat molt bé i no tindrà gens fàcil el Terrassa. L'últim precedent en Lliga, el Terrassa no va passar de l'empat a 6 a casa contra el Canoe i el Canoe està per davant del Terrassa a la classificació de la Lliga. En la qual cosa, partit molt complicat, serà el partit que tanqui la jornada de quarts de final a partir d'un quart de 8. La resta són Mataró, Montjuïc, Barceloneta, Barcelona i Sant Andreu, Sabadell. I... si guanyés el Terrassa, el rival en semifinal seria o Sant Andreu o Sabadell. És a dir, que si passes contra el Canoe, tindràs una semifinal complicadíssima contra el Sabadell. Ha esquivat el Barceloneta, però li ha tocat rivals complicats en quarts i en semifinals. Veurem què passa. Anem a repassar, per acabar, la 14a jornada a la Divisió d'Honor Femenina, també de Waterpolo. Amb aquests resultats, Sabadell 20, Mediterrani 7, Mataró 16, Concepción 7, Terrassa 7, Dos Germanes 5, Madrid Moscardó 17, Sant Feliu 9, Sant Andreu 12, La Latina 6 i Navarra 10, Saragossa 11. La classificació, doncs, com sempre, líder aquest Sabadell amb 48 punts i encara doncs, sobrat en aquest aspecte. I a la part baixa, tot i que doncs, amb una posició més que decent, el Club Natació Terrassa, que és 9è, amb 15 punts. Tanca la classificació, la Latina amb 12. Amb 0. Amb 0, perdó. Amb 0. Amb 12. Amb 12è, és la Latina, que és l'últim, amb 0 punts. Veiem imatges d'aquesta victòria del Natació Femení. Bueno, importantíssima. Importantíssima, i més perquè va anar remolt durant 3 quarts del partit, és a dir, fins a mitjans del tercer quart el Terrassa no va aconseguir posar-se per davant. Victòria molt important perquè pràcticament és un pas definitiu a la salvació. Si fins ara encara algú hi comptava que pogués punxar el Terrassa o que el Concepción, que és penúltim, pogués escalar posicions, aquesta victòria és de molt prestigi. Recordem que el Dos Hermanas és el quart classificat i tot i anar per darrere que Gemma Godés, que és la seva golejadora, quedés amb 3 exclusions, és a dir, no va poder participar en l'últim quart, el Terrassa va saber remuntar amb gols d'Alba Pérez, d'Eugeni Pigat i de Maria Cifuentes, i amb aquests gols va aconseguir aquesta victòria per 7 a 5, importantíssima de cara a les aspiracions de la permanència, no? De mantenir la categoria. Recordem que el proper dissabte el Terrassa visita el Concepción, el penúltim classificat. Passés el que passés a Madrid, aquesta victòria fa que viatgin amb molta més tranquil·litat. Molt bé, abans d'acabar, havíem dit d'hoquei, que s'havia jugat un partit. Sí, bueno, jo faria referència a la selecció espanyola, que ha jugat avui el darrer partit del Trofeu Internacional de Seleccions Olímpiques Ciutat de València, on Espanya ha guanyat a Irlanda per 2 a 0.
Recordar que hi han hagut dues victòries davant de Bèlgica i dos empats davant d'Irlanda, que la selecció torna cap a casa, que s'entrenarà en les instal·lacions del CAR, o sigui, el camp federatiu, fins a que comenci la segona volta de la Lliga, a partir del 18 de març, uh-huh. i que no tornaran a retrobar-se després d'aquesta trobada aquí a Terrassa fins al juny, que jugaran un 4 Nacions de Santander. I un resultat, com deies, de la Copa Catalunya, no? Del campionat de Catalunya, l'únic partit que hi havia, l'Atleti va guanyar 0-2 al camp del Barça, i recordem el campionat d'Espanya de sala femení, sí. que s'ha disputat a Gijón, ha guanyat el Club de Campo, segon ha estat el Sardinero, tercer el San Pablo i quart el Terrassa, que no ha pogut... I sisè a la Gara. Molt bé, gràcies companys, gràcies Àngel, gràcies Joan, tornem el proper dilluns. Nosaltres ho deixem aquí, gràcies per la seva atenció, bona setmana, adéu-siau.